Benvinguts una vegada més a l'escola virtual. Avui anem a fer un vídeo de relaxació amb material, amb una pilota i fent massatge per parelles. Amb aquest tipus de relaxació treballarem diverses coses. La consciència corporal, treballarem també aquest tracte, aquesta empatia amb els altres i també treballarem diversos elements com l'escriptura, la numeració, depenent del que farem. Després ho veureu que depenent de què facin que projectin a l'esquena del company, podrem treballar diverses coses. Comencem. Seria alguna cosa com això. Avui anem a fer un exercici de relaxació. Necessitareu ser 2 persones. Anirem canviant, no us preocupeu. Primer ho farà una persona, després ho farà l'altra i donaré una indicació. Tornaré a dir, ara fem tots això. Primer ho farà una persona de la parella, després ho farà l'altra i anirem fent. I a poc anirem relaxant. Normes per fer servir aquest exercici. Primera norma, l'esquena de la nostra parella, del nostre company o companya, és sagrada, no la podem colpejar, no li podem donar cops, ni la podem maltractar de cap manera. Per tant, l'hem de respectar en tot moment. No volem donar cops, no hem de donar cops, i si donem un cop, doncs deixarem de fer l'activitat perquè la persona no ha de rebre cap mena de cop. Qui té la pilota té la responsabilitat d'intentar, amb l'exercici que està fent, que la persona que ho està rebent pugui relaxar-se. Per tant, res de donar cops. Dit això, anirem del més fàcil a més complicat. El primer que farem amb l'esquena és, primer de tot, amb la vostra pilota, la que tingueu, intentar veure si us va molt bé per la mà. Si la pilota se us queda molt gran a la mà, aviseu el mestre i ja us farem un petit canvi. Aquestes eixiduretes us poden anar molt bé i podem començar. El primer exercici jo ho faré amb aquesta tipus tenis, que m'agrada bastant. Aquesta, o aquesta mateix, la de tipus tenis. Primer exercici. Esborrem l'esquena, com si fos una pissarra, i fem sense cop un número concret de vegades. Podeu fer-ho 3 vegades, podeu fer-ho 4 vegades, i l'altra persona us ha de dir el 4, o feu, esborreu i feu un altre número. Com el fem? Amb una pulsació, recolzant i apretant una miqueta, recolzant i apretant una miqueta. Recordeu que no hem de fer cap mena de cop. Recolzem, apretem, apretem i anem variant una miqueta en quin lloc ho fem de l'esquena. L'altra persona ens contestarà, fem 2 o 3 números i canvieu. Segon exercici. Podem fer dibuix. Amb això és el vostre llapis. I jo ara dibuixaré un número. En comptes de fer amb pulsació, faré el dibuix del número, la grafia. Per exemple, si jo faig així, i faig així, jo he fet un número 8. L'altra persona em dirà el 8, em dirà el 0, i diré no, i ho tornem a fer. I tornem a passar la pilota suaument per l'esquena, de forma que va entenent quin número fem. Comenceu per números fàcils, podeu fer el 0 o podeu fer l'1, podeu fer el 3, que és una miqueta més difícil, perquè a vegades el 3 i el 8 es confonen. Després, quan ja això ho tinguem clar, passaríem, ho feu les 2 persones, passem a un altre exercici. El tercer exercici que anem a fer, si sabeu llegir, si sabeu les lletres, podeu fer el tema de les lletres. Jo faig una A, o jo faig una C, o jo faig una, més difícil, una F. Quan això ja ho tingueu dominat, controlat, podeu passar al següent nivell. Farem objectes. Li diem, ara vaig fer un objecte. Esborrem la pissarra i jo, per exemple, doncs faig així. Faig aquesta forma i m'ha de dir, doncs és un triangle. Molt bé, estava fent un triangle. O no, podem fer diversos dibuixos. Podem fer, depenent de la vostra edat, podeu fer dibuixos més complexes. O no, això és un cercle. O podem fer un quadrat. O podem fer, estic dibuixant un arbre de Nadal i ho faig la forma triangular i després faig el tronc i després faig les petites boletes que he penjat a l'arbre. I això es pot anar complicant.
Després de fer tota aquesta part, passarem a la part més de massatge. Fins ara la persona havia d'endevinar el que estàvem fent. I ara ja hem escalfat, ens ha servit com a escalfament i anem a passar a la segona gran part. Nosaltres agafarem la pilota, farem una miqueta de pressió i començarem amb el bola-boleta. Bola-boleta ben rodoneta. Podreu anar canviant de mà, podeu fer amb la part dels dits, podeu fer amb el palmell i fem bola-boleta i anem passant, això és una cadira, no és una persona de veritat, però ens simula, I anem passant per tota l'espatlla, la bola, de forma que sempre anem fent el bola-boleta, ben rodoneta. Quan això ja ho tinguem clar, ho fem les dues persones, passem al següent, amunt i avall, amunt i avall. Intentem baixar i pujar. Jo ho faig amb les dues mans perquè això no té massa textura, però fent una miqueta de pressió s'aguanta. Després, de costat. D'un costat de l'esquena fins a l'altre, de costat. Vosaltres podeu fer servir tot el llarg del vostre braç, la maneta, una miqueta de braç, i anem d'un costat a l'altre. I quan ja tinguem això, doncs l'altra persona estarà prou relaxada. Ja haurem fet un exercici, una miqueta d'escalfament amb la numeració, les lletres o un petit dibuix i després hem fet el bola-boleta de costat a costat i amunt i avall i amb això ho fem a les dues persones i a l'acabar agraïm a l'altra persona. Moltes gràcies. M'ha agradat molt. Moltes gràcies. Comentaris finals, valoracions pels mestres, per les persones que dinamitzin aquesta activitat. És important que feu servir pilotes adients. Tipus tenis us anirà molt bé. Tipus d'aquestes més duretes, com si fossin les de pales, també us aniran bastant bé. Aquestes, d'aquest estil més de psico, doncs també us poden anar bé. Aquestes amb punxes s'emocionen molt i després és veritat que a l'esquena es nota molt poquet, però pot ser molt motivant que tinguin aquest tipus de pilotes. Després aquestes amb més perfil, heu d'intentar que no siguin massa toves, perquè si són molt toves, doncs al final es nota molt poquet. I heu de fugir, sobretot, de pilotes dures amb pes, tipus petanca com aquesta, perquè poden fer molt de mal, encara que no intentin no fer mal, doncs sense voler, amb aquest tipus de pilotes es pot fer mal, i les que siguin molt toves. Doncs aquestes tampoc us anirien del tot bé. Igualment, si no teniu res més, poden ser igual de vàlides, però hauríeu d'avisar molt bé del tema de no donar cops i no fer mal a la persona. Jo recomano les de pàdel, tenis similar, aquest estil, o aquestes més duretes. Aquests tres models serien els que us anirien més bé. I a més, també us animo a que ho allargueu. Jo ho he fet molt ràpid, he anat dient això, però penseu que ho han de fer les dues persones de la parella i per tant això s'allarga el doble en el temps i a més, doncs quan facin la numeració, doncs ara fas tu, ho faran diverses rondes. I per tant, es pot allargar bastant. És un exercici que al final, si els alumnes estan bé, es pot allargar 15-20 minuts perfectament. I a vegades, tot i així, voldrien seguir jugant. Podeu fer servir la primera part que us he explicat de la numeració, de les lletres, això una mica a mode de segon joc o joc més sensorial, i després acabar amb la part més de massatge, que seria la part més pròpiament de relaxació. Però igualment, tot en conjunt ens serviria molt bé com una activitat de relaxació. Espero que us hagi anat bé i qualsevol coseta em comenteu, em pregunteu. Aquí estem. Fins ara!